Un ofici desaparegut durant el darrer terç del segle XX va ser el de sereno. El sereno era aquell empleat municipal encarregat de vetllar per l'ordre als carrers i donar serveis als veïns durant les hores de foscor de la nit. Les seves funcions consistien bàsicament en encendre els fanals dels carrers, obrir els portals de les cases als veïns que no duien clau, ja que ells en tenien una que obria tots els portals, i col·laboraven amb les altres forces de l'ordre. Es creu que el primer cos de serens va néixer a València, per iniciativa de Joaquí Fos l'any 1777, és a dir, el seu alcalde. Els primers serenos cridaven cada mitja hora anunciant el veïnat, l'hora i l'estat del temps. Tenien la consideració de força armada i vestien de color vermell per fer-se notar. Actuaven des de les 10 de la nit fins a les 5 del matí. Aquest nom, sereno, prové de la repetició constant d'aquesta paraula quan ells mateixos anunciaven l'estat del temps i del cel, generalment serè, és a dir, sereno. Ho feien en intervals de mitja hora o hora sencera. A base de repetir-ho, la ciutadania els va identificar popularment amb el nom de serenos. Hola, soc una dona de 77 anys. He nascut a Barcelona, al barri de Sants, on teníem un sereno, que era el sereno de la barriada de Sants, perquè cada barriada tenia el seu sereno. Era un senyor que se'n cuidava d'obrir les portes quan algú es quedava al carrer, perquè ell tenia les claus de totes les cases. A més, era una persona que si algú tenia algun problema el cridaven i ell avisava el metge o avisava la policia, vull dir que era el que cuidava el barri. Era un home molt educat i molt agradable. A més, a casa teníem un bar i ell venia cada nit a sopar una mica i ens explicava el que passava al barri. Era una persona que portava una llibreta i aquesta llibreta anotava tot el que passava al barri i llavors la tenia que entregar a l'alcaldia. Això és el sereno, o sigui, el vigilant del barri. Qualsevol problema que tinguessis al vespre, a partir de les 12, ell se'n cuidava d'obrir-te la porta, d'anar a buscar el metge, de fer el que sigués, de cridar els taxis, és igual. Això és el verdader sereno. I també es cuidava a vegades de cridar les persones que s'aixecaven a la matinada, a les 4, a les 5. Bueno, vosaltres mateixos.